model de benestar social en este tipus de polítiques està en entredit. I l'única eixida que es dona al moviment sindical i al conjunt de la ciutadania és prendre els carrers per a dir prou, per a dir ja està bé, no es poden continuar, estan rescatant entitats financeres i enfonsant a l'economia productiva, a les empreses i a les famílies i esquilmant els drets de treballadores, treballadors i empleats públics. Ens afecta en els interins, que volen retallar l'horari dels interins, volen retallar el sou dels interins, volen llevar-nos l'acció social, que beneficia a tots els companys, volen també llevar el que és el pla de pensions i, en definitiva, el servici públic de justícia, que és un servici fundamental, debilitar-lo. Culpable una falta de gestió per part de l'administració, que està desenvolupant que els funcionaris públics que fem una labor de servici públic essencial tinguin que pagar una altra vegada el que és una mala gestió de l'administració. Baixarà la qualitat de la sanitat, hi ha menys recursos i que no vinga el copago i que es comencen a pagar els malalts. Que estem perdent drets els treballadors i els usuaris. No s'ha posat en marxa la carrera professional que en aquest moment hauria d'estar en marxa. Per tant, no és que tinguem una disminució del 50% com altres sectors, sinó és del 100%. Per una altra cosa, ens van a llevar el pla de pensions, ens han llevat dies de vacances que teníem concedits per llei i una altra sèrie de mesures en permisos. Però això en el meu cas concret, perquè sóc funcionari de carrera, però companys del meu sector, companys i companyes del meu sector, que són interins, els van a deixar en 25 hores setmanals de jornada, amb una reducció propera al 40% de la seva jornada i, per tant, del seu sou. En la qual cosa anem a tindre companys i companyes que estan cobrant per sota del salari mínim interprofessional. Això per a nosaltres és indecent, sobretot perquè els consellers i els directors generals no s'han tocat ni un sol euro en aquesta ocasió. Hem parlat de moltes coses, però avui no és el moment de parlar en què farem a continuació. Avui és el dia de dir-li al govern valencià, de dir-li a Fabra que faci el favor d'escoltar la veu de milers de valencians i valencianes que li estan dient prou, no governa d'aquesta manera perquè no l'han votat al Partit Popular per a que faci això. Això no estava en el seu programa electoral i està deslegitimat per a fer-ho.